message from Anonymous 41. Salutacions a totes i a tots. El món digital ha accelerat el ritme de consum de notícies i de tot tipus de continguts, especialment de vídeos breus i imatges efímeres com ara els memes, i per suposat ha disparat el risc de difusió de fakes. De fet, són els més virals a les xarxes. I per què són tan virals els continguts falsos? Perquè sovint estan elaborats precisament per això, per a captar ràpidament l'atenció d'una determinada audiència i difondre missatges amb interessos econòmics o polítics. Aquestes dinàmiques no són noves. D'alguna manera són l'evolució del periodisme sensacionalista en l'era digital, d'aquells diaris de grans titulars escandalosos amb veritats a mitges, o, senzillament, mentides amb l'objectiu de vendre molts exemplars i controlar l'opinió pública. I sabeu per què al periodisme sensacionalista se'l coneix com a periodisme groc? Doncs hem de remuntar-nos fins al 1895, quan el diari New York World, dirigit pel famós Joseph Pulitzer, va començar a publicar una tira còmica cada diumenge, anomenada Hogan's Alley. Estava protagonitzada per un xiquet, Mickey Dugan, qui sempre portava un camissó groc fins als peus descalços, on apareixien diàlegs i crítica social, sorgits dels barris més pobres de Nova York. Mickey Dugan es va fer molt famós i es coneixia popularment com The Yellow Kid, el xiquet groc. Era sovint més llegit que les notícies en profunditat i tenia més influència sobre el públic, perquè aconseguia connectar amb l'audiència en aquell món encara de paper. El periodisme sensacionalista ha anat evolucionant, amb particularitats a cada país, però les seues característiques són idèntiques. És un periodisme que ignora els fets i magnifica allò que vol destacar, amb objectius molt clars, que sempre busca el benefici econòmic, així com el foment de determinades ideologies. Incompleix les rutines periodístiques, és a dir, evita consultar fonts de qualitat o tergiversen idees, paraules i imatges. Amb aquest tractament oculten informació rellevant, afavoreixen l'engany i alhora fomenten l'espectacularització de l'actualitat, magnificant allò irrellevant. El sensacionalisme travessa el món d'audiovisual a través del concepte d'infoentreteniment. L'infoentreteniment es refereix a continguts que es presenten com a informatius, però amb un tractament d'espectacle, que pot reduir la qualitat periodística al prioritzar altres aspectes no estrictament informatius. Perquè el show, això sí, ha de continuar. I són necessàries les audiències per a mantenir la programació televisiva d'àmbit privat. Els perills que planteja l'infoentreteniment són diversos i hem d'estar a l'aguait per no deixar-nos endur per allò que es coneix com el mainstream, el pensament de la majoria. Perquè una cosa és veure un programa, escoltar un podcast o compartir un vídeo a les xarxes. I una altra, molt diferent, que s'abuse del llenguatge, les imatges i els formats atractius per a enganyar, per a convèncer d'una idea política, canviar actituds o per a consumir determinats productes o serveis. Així que l'infoentreteniment, encara que ens resulti divertit, pot ser un absolut fake. Podria anar des de la persuasió política a la banalització de temes importants, com ara la ciència, i desembocar en actituds perilloses. La pseudociència, el racisme, la xenofòbia, la violència masclista o el negacionisme del canvi climàtic. I molt més enllà, no oblidem que les corporacions sempre busquen persones consumidores. Per tant, hem d'anar en compte perquè l'infoentreteniment també pot amagar altres riscos. Per exemple, entrevistes o reportatges patrocinats, el branded content. És a dir, no seleccionats pel seu valor o actualitat, sinó perquè estan pagades per les marques. I en el cas del medi ambient, fins i tot poden fer greenwashing. És a dir, mostrar empreses amb responsabilitat contaminant com a garants de la preservació de sostenibilitat, una pràctica que estarà limitada per una directiva europea. Des del periodisme groc de finals del segle XIX fins l'infoentreteniment actual, al paradigma digital, el sensacionalisme sempre ha intentat connectar amb les audiències amb eines com ara la passió i els sentiments, i a costa de la veritat i el coneixement, amb enganys molt ben planificats. Des de la tira de còmic de Pulitzer fins als memes i vídeos del món transmèdia que ara vivim, des dels personatges com ara el xiquet groc de Pulitzer fins als influencers i famosos mediàtics de l'actualitat. Intenteu no deixar-se portar per les fakes, ni que siguen colpidores, ni per vídeos que juguen amb l'humor amaguen sensacionalisme i engany. Si voleu tindre més informació sobre aquestes qüestions, seguiu aquesta sèrie sobre educació mediàtica per a Ciutadania Crítica. Fins la pròxima.